Gracias, señor Cervera. Por el Grupo Parlamentario Republicano tiene la palabra el señor Salvador Iduc por un tiempo de 7 minutos. Bon dia, gràcies, presidenta. Bon dia, senyora ministra. Senyor Cervera, els recordo que l'altra legislatura havia un grup que es deia Ciutadans amb el qual es podia parlar i no era catalanista. I mentre alguns menjaven crispetes, altres treballaven per intentar canviar que no anessin amb Ciutadans i anessin amb nosaltres. I es van aconseguir moltíssimes coses. Dit això, és a dir, que les conjuntures parlamentàries han canviat, però no s'oblidin dels canvis. Considero que és interessant fer una prèvia, senyora ministra, a la valoració del Real Decret Llei que el govern ens porta com a validació, i ja li dic que aprovarem perquè estem absolutament d'acord. Estem davant d'un text que suposa una millora respecte a l'actual marc normatiu laboral de seguretat social a l'estat espanyol. I, per tant, tots aquells que diuen defensar els interessos de la classe treballadora no poden renunciar a donar suport avui al text. Tots aquests que surten aquí de la dreta dient que defensen els treballadors, avui suposo que votaran massivament sí a aquest Real Decret Llei. En primer lloc, cal destacar que la iniciativa recupera una històrica reivindicació republicana, la prioritat aplicativa dels convenis autonòmics que hem pogut fer en aquesta legislatura per la conjuntura actual d'aquesta legislatura, no l'anterior. Què vol dir l'aplicació prioritària dels convenis autonòmics? Vol dir que és molt fàcil de fer demagògia, com alguns fan demagògia amb això. Vol dir que si un sindicat o representant dels treballadors d'un territori en concret aconsegueixen de la patronal unes condicions que millorin l'establert en el marc estatal, s'aplicarà aquest pacte més favorable. I ho remarco, les mesures pactades a l'àmbit inferior a l'estatal només tindran prioritat aplicativa si són millors pels treballadors i treballadores. I això és doblement interessant. Primer, pels guanys en si que puguin tindre els treballadors i treballadores en el conveni d'aquell territori directament afectat. I en segon lloc, que l'efecte fa un efecte crida, fa el que s'anomena el dumping. Igual que algunes comunitats fan un dumping fiscal que fa que es baixin els impostos i això vol dir menys serveis públics, etc., aquesta mesura fa un dumping a favor dels drets dels treballadors, un dumping laboral i dels seus salaris i les seves condicions de treball cap a dalt. És a dir, que és fantàstic, no fa mal a ningú i fa bé a tothom, per la qual cosa és una bona mesura. Així, unes condicions de la matèria de salaris, de jornada, d'horari, etc., podran funcionar com a palanca negociadora de qualsevol altre sindicat que negociï des d'un altre territori que podrà utilitzar aquestes referències a la millora a l'alça. Per tant, per Esquerra es tracta d'una oportunitat de millora per part dels representants dels treballadors en l'etern conflicte capital-treball que defineix el mercat laboral. Així que enhorabona per aquesta llei. Dit això, aquest Real Decret Llei millora també molts temes que ens concedeixen amb els subsidis d'assistència a l'atur. Molts temes molt importants que ha explicat molt bé la senyora ministra, la senyora Díaz. Remarcarem alguns. Un, amb l'aplicació d'aquesta norma, els menors de 45 anys que hagin esgotat la prestació d'atur i no tinguin rendes suficients també podran accedir al subsidi. Això és important. Dos, a més, en alguns casos aquests subsidis es podran compatibilitzar amb petites feines temporals, evitant així haver de renunciar a una petita pensió per una feina que a vegades pot ser només d'un dia o 2 dies. Era una absurditat que ara està molt bé que es corregeixi. També veiem com aquest text incrementa les quanties del subsidi, la qual cosa també és interessant, encara que podíem haver anat més, però evidentment se suposa que no s'ha pogut, però també és interessant. I traça algunes línies generals d'una futura estratègia contra l'atur de llarga durada que també em sembla interessant. A diferència del primer Real Decret Llei, que el govern no va aconseguir convalidar, el subsidi per majors de 52 anys no patirà una baixada de cotització. També és interessant. I aquí també crec que el parlamentarisme demostra que pot ser compatible amb el diàleg social. A vegades el parlamentarisme, que algunes vegades s'ha negat, ha pogut millorar condicions de treball que en el diàleg no s'havien aconseguit, i a vegades és el contrari. En resum, ens alegrem dels avanços aconseguits perquè són certs, són reals, però alhora resulta impossible no destacar-ne la timidesa d'algunes millores que ens fan un repte com a societat. Ens fan un repte com a societat. Per posar en situació del que es tracta, el que estem dient,
Senyors diputats, per veure la quantia d'aquests subsidis d'atur, sovint ens referim als preus del lloguer de pisos i de les quotes hipotecàries per fer-nos una idea dels costos de la vida, perquè pagar un sostre on un viu, repeteixo, on un viu, no és una opció, és una necessitat. I sabem que avui dia llogar un pis a qualsevol poble o ciutat de l'Estat s'ha convertit en un malson. Avui, massa sovint, un treballador o treballadora a jornada completa no pot ni tan sols somiar tenir un pis de 60 metres quadrats per viure. I saben què fan les persones que no es poden pagar un pis ni de llogar-lo? Generalment, uns, els que poden, es refugien amb la xarxa de suport familiar. I saben què fan si no tenen una situació positiva o la situació es cronifica? Doncs intenten llogar una habitació en un habitatge compartit. I saben quan costa una habitació de mitjana a Catalunya? Una habitació costa 565 euros de mitjana a Catalunya. Senyores i senyors, avui estem aquí discutint si val o no la pena augmentar el subsidi d'atur. Uns subsidis que fins i tot amb els increments d'aquesta llei, que es mouen una forquilla a 480 euros o 570 euros mensuals, són uns subsidis que són insuficients, però evidentment s'ha de començar per aquí i per això votarem a favor. Però com a societat ens hem de preguntar què fem, com deia abans el company de Bildu, amb aquestes tants centenars de milers de persones que són aturats de llarga durada, o amb aquells treballadors que malgrat ser indefinits o malgrat tindre treball de 40 hores no arriben a final de mes. I això és un repte com a societat que hem d'assumir. I a vegades quan s'escoltes els brams que es fan aquí a les sessions de control i algunes propostes que estan molt fora de la realitat, potser seria interessant posar propostes a millorar aquest tipus de necessitats de tantíssima gent. Ens trobem doncs en un mercat laboral, la velocitat del qual ens empenya la precarietat i la inestabilitat laboral, econòmica i social. Ningú opta, senyors, voluntàriament per viure sota el llindar de la pobresa. Ningú desitja malviure més de 600 euros. És mentida el discurs que la gent no vol treballar, que la gent vol cobrar subsidis. Això és ridícul. És quasi un insult a aquests centenars de milers de persones. Les mesures contingudes, senyora ministra, del text que avui debatem són imprescindibles. Així que gràcies. És un estat que... I també ha fet un recordatori a que a vegades oblidem, els que parlen de la llibertat i de la democràcia s'obliden que també és un estat social. I un estat social no pot tindre aquestes llacunes davant de tanta gent com s'està fent. I la prova que no importa és que la bancada popular en aquesta llei, com vostè ha dit, està mirant la lluna. O és que han après el català de cop i volta o no els interessa. Em sembla que és el segon, que no els interessa massa. I acabem, no? Acabo ja dient-li, però segurament el que quedarà realment seria apostar decididament per impedir que en un estat ric com aquest, malgrat tot, ningú es veiés obligat a viure per sota del llindar de la pobresa. Perquè en el fons som una de les economies, com sempre diuen, Espanya va bullent i l'economia és molt potent, però a vegades un pot tindre el PIB molt alt i haver moltes desigualtats, que és el que passa. I això hem de combatre-ho i això no es fa bramant des de les bancades aquestes, com a vegades es brama, sinó que es fa treballant. Moltíssimes gràcies. Muchas gracias, señor Salvador. Por el Grupo Parlamentario Plurinacional Sumar tiene la palabra la señora Martínez Barbero, también por un tiempo de 7 minutos, cuando quiera.